Un temporal de vent excepcional va causar la mort de dues persones el 9 de desembre de 2014, ara fa exactament 8 anys. El tràgic succés es va produir quan un mur de contenció de l'avinguda Jaume I va caure i va sepultar les dues víctimes que passaven en aquell moment per aquell punt. Les ratxes van superar els 130 km per hora i van ocasionar una vintena de ferits i nombrosos danys materials en el nucli urbà i a l'entorn natural. Tota la comarca es va veure afectada, però Terrassa va ser la localitat més perjudicada, tant al nucli urbà com a l'àmbit agroforestal. El telèfon d'emergència es va registrar més de 700 trucades i 500 abonats es van quedar sense llum. Es calcula que a l'Anella Verda es van tombar o malmetre més de 100.000 arbres. En un primer moment, el consistori va valorar els desperfectes en prop d'un milió d'euros, però finalment la xifra va escalar fins als 2,2 milions. L'Ajuntament va assumir inicialment bona part de les despeses per donar una resposta immediata a les necessitats més urgents, mig milió d'euros. Després d'aquest primer esforç, el consistori va demanar la implicació de diferents administracions i es van habilitar ajudes extraordinàries.